Ei, Albert! Sí, sí, t'he trucat jo abans. No, no sé, m'ha saltat el contestador, és igual. Escolta, te'n recordes que fa uns mesos vam estar parlant de tot el tema aquest dels bancs? Sí, exacte, amb allò del rescat amb diners públics que em semblava una barbaritat i tant. Doncs no hi he deixat de pegar voltes, saps? I m'han arribat altres notícies, he vist constantment a la premsa coses que em desagraden. Mira, els meus veïns l'altre dia, al mateix banc amb qui treballo, els van desnonar. Els van desnonar després de mesos de lluita i sense massa marge per negociar. A sobre, un tiet meu, per exemple, el meu oncle, les preferents, hòstia, el van deixar net. Jo ja en tinc prou. La qüestió és que hi pensava i dic, vull canviar de banc. No, encara no he decidit res. De fet, mira, et trucava perquè vaig veure un cartell per aquí per Blanes que deia d'una xerrada sobre banca ètica. La banca ètica, sí, jo ja n'havia sentit a parlar, però no sabia exactament en què consistia. I me n'he informat per internet, trobo que és un negoci, no deixa de ser un negoci, és evident que sí, però és un negoci que reinverteix en la societat. Em fa l'efecte que juga amb l'honestedat, amb allò que la gent com tu i com jo pensem que ha de ser una acció social. Si hi ha diners pel mig, tot ha de ser molt net i els valors hi han d'estar davant dels interessos, no? La qüestió és que crec que hi aniré i si em convencen, que crec que ja estic de fet convençut, m'hi canvio. Sí, m'hi canvio, en tinc prou d'aquest color, tu. Que sí. Ah, perfecte, doncs si tu ho vols fer, ja en som dos. Escolta, estic a punt d'entrar, Jo arribo, t'espero dins. No triguis que això està a punt de començar. Vinga, adeu! Deixa't de paraules, ara pensa des d'un arbre aquesta llum de contra hivern. Només digues què penses lluny.